Avui en Natura i al límit intentarem escalar fins al Miquelet de la Sella. Per a plegar fins a ell tindrem que atravessar un terreny abrupte que es conduirà fins la cresta de la muntanya. Una merda. Què fa olor? No, ahí, n'hi ha una merda. Segons la gent, es tracta d'una capelleta que va ser construïda a mitjans del segle XX a petició d'una monja en honor a Sant Miquel, per a protegir de les pedregades al poble. Com ho fem? Que sí, tio, està molt complicat. Un terreny molt accidentat. No van ser pocs els problemes que van tindre per atravessar-lo. Però això no és així, Jordi. Però vosaltres no teniu flipant de mortos. On està el Juan? Està arribant ja a Pedreguer. Juan! Sí, pot ser, clar. Pot ser. Vamos a seguirle. Per ahí era més fàcil. No esperem una hòstia. Imagina que botar o algo. El control alt, space. Jo vaig en X i redolí. Sí! 2 metres per cada. No n'hi ha truco, però respecte. Cheats. Això aquí n'hi ha això aquí. Són joguets. Un tot d'un ordenador. Un xip multisistema, lo normal. És que el Mijai ha votat ahí com si res, però... Tal que jo no estic tot ahí. Sí, però si te'ls vares, veuràs. Tu com ho has Hòsties, fet? Jordi, però tu no eres votant. pista de Berlín? Juan! ¿Dónde estás? ¿Cuándo té ese espíritu aventurero? Mira, va! Tira-lo, jo puc botar ahí! Tu no pots botar! Bota! mira, voleu que vos diga un truco, però no li ho digueu a ningú. Si aneu per l'altre costat, entreu per el recte. Que fill de puta! Però que perquè com això era aventura al límite, No em claves, Toni, venga! Però nunca sobrepasándolo. li pot passar perfectament. Uf, a mi no xafeu molt, o si no n'hi ha piso. Fai cosa! M'ha cagat, eh? No sé fer aquesta pedra, toca, deixeu-ho estar. Ahir es fa estret, de repente. Quina pedra, tu? Deixa. Ui! Oh shit! I ara què fer? Així que hem fet? Sí, collons. La sapatilla, me cac en Déu. Sí? Sí, espera, jo. Per quin ripio és? ¿Dónde han anat, esto? No tinc ni idea, chaval. Si no una pinya... Sí! Verga, puta. ¿Cuándo grabaron, Toni? Me cago en Déu. Graba aquí. Es que no sé... Es que no sé... Hay cierta descoordinación entre los grupos. Podràs pujar ahí en la càmera i tot? Fent... Es que no sé com fer-ho. Adéu, Tete! Vinga. Hosti, quin malla. El altímetro dice que no deberíamos seguir subiendo. Pero carecemos de civismo. Vamos a seguir. Como si fuera normal, ¿no? Això és lo normal de todos los días, pues. Hola. Pero, ¿y al Juan y estos qué? No ho sé, tio. Pero te digo, tío, me ha salido espectacular porque de repente me ha visto un tío pujar por ahí. ¿Y pero no pujar? Me ha dit, hola. ¿Y pero no? Jo m'he quedat flipat, dic. Ja molt. Va, a veure si puja. Ah, thank you, fuck. Shit.
En aquesta zona de la muntanya s'han trobat restes de materials que fan pensar de l'antiga existència dels pobles ibèrics a les altures. Hòstia, com resbala el TSC. Per les tinieblas. A lot of men. I vinga! Veus, si rodeu així, no? Ahí tens. A mi m'aguanta, ara. Ni tajant. Hòstia. Ah, hòstia, que guai, sí. Se ve el mar, tío. Que mos han enganyat, que era l'altre. Me cago en la puta quin fallo. M'he equivocado de montaña! Bueno. Ha sido un fallo técnico. The GPS was out of range. Recalculando una nueva ruta. Ens equivocaren de cresta, però les vistes són pràcticament iguals a les de la Capelleta. Es tracta d'un punt elevat en un camp de visió molt gran, on es pot veure tot el terme i la zona de la costa. Aquí no n'hi ha tele ni res. No va estar retirant el cufet. Jo no sé què vol arribar de la mona, perquè mira com està la caixa. Talla la caixa. Talla la caixa per la meitat. Toni, mira si vols la mona esta. Toni, mira quina mona. Un huevo Kinder. És un cocodrilo, bàsicament. Ahí està. El veu per baix. Tu vos cape. No, lo duro és que és tota la vall, això també, tot clar. Això serà que... La veritat és que és puta mare. M'acaba d'estar rint per el de la punta que tocaria haver estat allí. Com per pujar l'Himalaya, saps? T'enganyes. Vinga, jo el Kilimanjaro i dius, merda!